poema i acabaré el prova. Després, li toca a ella. Si penses que ets petit i que el somriure encara no és per a tu, que et cal saber com investir el futur que tu vols ser, afanya't a alenar, sumar, fer viure. Si creus que cal llaurar, que cal escriure 1000 somnis cada jorn per a poder trobar el desig exacte, el sant voler, reneix per a morir, glatir i reviure. Cal avançar, fer, dir, esplomissar les pors que et fan cridar i et fan sofrir. Si cal, pispar qui es vol lucrar, errar, contravenir, burxar o malferir. Lluitar, boixar i no doldre's ni acatar, i esdevenir, i sí, desobeir.